M'agrada participar en aquest tipus de concursos perquè és un poc com un repte, no? Te motiva bastant a sortir al carrer o en aquest cas per fer un projecte. Què creus que te suposarà haver guanyat el primer premi? Uh, doncs, a mi, lo interessant no és la part econòmica, jo crec que lo interessant és que te comencen a moure un poc, no només a nivell local, sinó també per fora d'Espanya, fins i tot. Crec que arribant fins a França. Sí, ara fins dia 29 d'aquest mes, de setembre, esteu exposats en el Casal Salleric. Sí. I després, pues, ja al desembre, vos moveu pues, a Catalunya, com deies també Sí, a Perpinyà. París, no? Que creus que això te suposarà qualque cosa més, aquesta visibilitat? Bueno, la bo d'aquestes ocasions sempre són contactes que pots fer i, evidentment, creixes un poc, no? A nivell de nom, artístic, sempre és un plus. I com definiries el teu estil? El meu estil sí que és vera que és un poc més oscur i sempre estic cercant una estètica sí, un poc mística i faig molta experimentació amb les emulsions, sobretot amb fotoquímica, la part analògica, no? Ets més un fotògraf d'estudi que de carrer. No, jo sincerament me considero més fotògraf de carrer que no d'estudi, però sí que és vera que ara, els pocs anys que estem aquí, que tenim un estudi muntat amb els companys, sí que el faig servir qualque vegada, però el meu és més sortir al carrer. I què és més fàcil fotografiar, Artà o Palma? És difícil, és un contrast bastant interessant. Artà és un poble, tens la naturalesa davant la porta i aquí a Palma ja necessites transports per sortir més enfora.